Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Jaume Cabré obté el Serra d'Or 2012 per Jo confesso i Lluís Calvo el de poesia per Estiula. L'escriptor Jaume Cabré ha guanyat el Premi Crítica Serra d'Or 2012 de novel·la per la seva obra Jo confesso. Lluís Calvo, per la seva banda, s'ha emportat el de poesia per Estiula i la jove Alba de Déu el de narració per Gats al parc. El periodista de Catalunya Ràdio, Josep Almirall, ha aconseguit el Premi Serra d'Or a la categoria de juvenil de coneixements pel llibre Castells tocant el cel amb la mà. Els Premis Serra d'Or reconeixen les obres més destacades publicades l'any anterior, sense que s'hagin presentat a concurs. El veredicte s'ha fet públic en un acte al qual ha assistit la presidenta del Parlament, Núria de Gispert, entre altres personalitats. El recent guanyador del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, Josep Massot, premi del qual ja vam donar referència en una notícia positiva anterior, ha destacat el prestigi dels premis malgrat no tenir dotació econòmica i ha recordat que són els més antics que es concedeixen a Catalunya. El guanyador rep una petita Serra d'Or de solapa que representa la distinció de la revista, que precisament dirigeix el pare Massot.